Després parlem. Jo sí. Estabas fuera. Si ve de passar. Aquest senyor té el fill d'una cosa. Tenim el diner Escobar. Si vols fer una inversió i en establir... ¿Dónde salen estos primeros 6 mil? Sí, estos sí. Los en el comprador l'IVA del 10% si la vivenda és nova. Deixes? Sí. Has de seguir pagant? A part del benefici que tu guanyis des del 2006 fins al 2017, aquesta tributa. Que para poder llevarlo a cabo se requiere una licencia municipal. La licencia municipal se la van a otorgar o emitir en el ayuntamiento donde esté ubicado el inmueble. Per exemple, em venc la vivenda habitual i tinc més de 65 anys. Cap problema, no tributa. Per 130.000 tinc un guany, només si han passat de 20.000. En l'exemple Aleshores, on te... En cuanto a esto tiene una coherencia, una uniformidad. Pues esto es como en ese caso el propietario, cuando da sus rendimientos, el propietario va a poder aplicarse la reducción del 60. Tu ara compres? Sí. I d'aquí 10 anys tens el tema que tens l'anterior? No. Pots fer-ho al revés, però respectant els 2 anys. Si la persona que la ven té més de 65 anys, tampoc tributa. Bueno, ya está, pero se lo puedes tragar con el 60% porque al final como... Oye, gracias.